em dic Astrid i avui us recomano un llibre que es diu Campaneta, el secret de les fades. I us recomano perquè és molt guai, té aventures, és molt bon de llegir. Si t'agraden les fades i la campaneta, t'agradarà molt. T'agradarà molt. I va d'una fada de flors i una fada de neu. I que descobreixen que són germanes, però quan la de neu va fora de la neu, se fa mal i no es poden ajuntar. Espero que t'hagi agradat.